Seguim. S'acosta Nadal, farem, ara anava a dir, farem xirinola, no, farem una festa gran. Fa dies hi ha gent que pensa en el menú que es muntarà per Nadal, per Sant Esteve, si els canelons, si el... no sé, no sé. Som conscients que es passa gana avui dia, i això de que es passa gana no es passa gana lluny, es passa gana al costat de casa. I si la justícia universal fos una cosa seriosa, això no passaria, perquè la renda es redistribuiria de veritat, i no com han passat aquests últims anys, que amb la pandèmia, més que afavorir els que tenien necessitat, ha afavorit els que no tenien necessitat. Repassin les grans fortunes del món, que hi ha revistes com Forbes i tal que les explica, que de la pandèmia han sortit beneficiats. És a dir, els rics són més rics i els pobres segueixen passant gana. Afortunadament, l'administració se n'ocupa d'aquella manera, però qui se n'ocupa de veritat són entitats voluntàries, sense ànim de lucre, i una de les que més coneixem, sobretot quan s'acosta Nadal i s'acosta aquella gran acció que en diuen el gran recapte, és el Banc d'Aliments. Avui tenim dues persones del Banc d'Aliments de Girona. Un és el senyor Joan Jorba, que és el president, que ja havia vingut alguna altra vegada, com a mínim a Tele Banyoles. Gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. I no se li ocorreix donar les gràcies. I un altre és un banyoler, que és en Pepe Ostenc, que és un col·laborador de... Ells diuen que els voluntaris és l'ànima del Banc dels Aliments. I tu ets part d'aquesta ànima. Bueno, jo sóc treballador del banc, però també en formo part. Benvinguts, gràcies per venir. Hi ha una certa... Deixi'm tornar al web, que hi ha alguna cosa que ho explica molt bé. El Banc d'Aliments dels Comerciants és una fundació privada, benèfica social, independent, apolítica, que té com a finalitat la lluita contra la fam i el malbaratament dels excedents alimentaris. Això que ens fa tanta vergonya de veure com es llencen aliments en els supermercats, en les cases i tot plegat, fent-los arribar a les persones més necessitades del nostre entorn, i no d'una manera directa, sinó a través d'entitats col·laboradores. Em sembla que això ho explica molt bé. No sé si ho he sabut transcriure bé. De meravella. Però... no ho sé dir-ho millor, jo. No em faci quedar malament, eh? Es passa gana al segle XXI? I tant. Quan parles amb joves, sobretot, quan parles amb joves i quan visitem escoles, perquè visitem escoles per parlar d'aquest tema, doncs tothom té molt clar que a l'Àfrica, llocs molt llunyans, hi ha molta fam. Diàfra. Llavors dius, no. Dius, al costat de casa teva, al costat de casa teva, al costat de casa meva, hi ha gent que està passant gana. I molts es queden parats. I és així. Vull dir, d'aquí va néixer els bancs dels aliments, no? Concretament va néixer Estats Units, Houston, que un bon dia un senyor, doncs, cansat de veure que en els contenidors hi abocaven cada dos per tres aliments que veia que podien ser aprofitables, bé, va crear un banc d'aliments. Bé, i aquí va ser a l'inici. A primers de mitjans dels 80, el primer banc d'aliments aquí a Europa es va muntar a París, i al cap d'un parell d'anys el primer banc a Espanya es va muntar a Barcelona, l'any 1987, el primer banc d'Espanya, i en el 88 es va fundar el de Girona. Som el segon d'Espanya. En aquest moment hi ha 54. I la resta d'Europa, també gairebé a totes les nacions, també hi ha bancs d'aliments. No? Ha sigut una corrent
que d'alguna manera s'ha esclatat, no? Per què? Perquè és que tot arreu hi havia aquesta necessitat, però no se sabia com afrontar-la, no? I a través d'aquest sistema, que és molt senzill, d'alguna manera, doncs, intentant evitar el malbaratament, vol dir que tots aquells productes, ja sigui de la indústria, del comerç, que són comestibles, però potser no són comercialitzables, doncs els aprofitem. En aquest moment, un 40% de tots els aliments que repartim provenen de l'aprofitament d'aliments. Clar, productes discontinuats, embalatges que tenen algun problema, propers a la data de caducitat, totes aquestes coses que són absolutament comestibles, perquè en el fons hi ha un tema que és la dignitat. I la dignitat és no donar el que et fa nosa, sinó donar part del que tens i que et menjaries tu també, no? Això mateix. I a més, no solament l'origen és aquest, sinó que a més hi ha empreses agroalimentàries d'aquí a la província que de la seva producció i d'una forma regular, periòdicament, o setmanalment, o quinzenalment, o mensualment, ens donen part dels seus productes. Ja no, ja no que siguin no comercialitzables, sinó de la seva producció normal. Perfectament, o sigui, el mateix que jo compro, que qualsevol de nosaltres trobarà en un supermercat. Exactament. Que, em sembla que això és essencial, perquè repartir segons què és ofendre la dignitat de les persones, perquè una cosa és ser pobre i l'altra és ser miserable. I el miserable és el que dona el... En fi, ara estic fent política jo. Ja fa 4 dies van venir els de Càritas a explicar l'informe FOESA. I va dir que quasi bé el 30% de les famílies catalanes, el 30% del total, 3 de cada 10 famílies, estan en risc d'exclusió social. En risc d'exclusió social, és a dir, que han d'optar amb encendre la llum, menjar o tenir on encendre l'estufa de butà. Vol dir que no podran... Bueno, en fi, vol dir tot això. El 30%. Llavors dius, bueno, això Espanya, Catalunya deu ser millor. Doncs no, Catalunya és pitjor. No, no, és així. I tan orgullosos que som. I la veritat és de que per acabar d'embolicar-lo, doncs hem tingut aquestes dues crisis, vamos, una i estem a sobre i l'altra l'acabem de passar, que és la pandèmia, i ara tot l'increment de preus d'energies, els preus desorbitats, quasi escandalosos, dels aliments, que dius, què ha fet això? Doncs bé, per fer-se una idea, nosaltres, amb motiu de la pandèmia, vam incrementar el nombre de famílies o de gent a les quals facilitàvem aliments més d'un 50% en el cim de la pandèmia. En aquest moment estem encara un 22% per sobre de pocs moments abans de la pandèmia. És a dir, que no s'ha recuperat ni molt menys. I, malauradament, el que estem veient i el que preveiem en l'immediat futur és que anirà creixent. Per què? Perquè en aquest moment hi ha moltes famílies, com ha dit vostè en l'inici, que els costa arribar a final de mes i han d'optar a veure on destinen aquests diners. Llavors, bé, dintre de les possibilitats que podem, que no els hi resolvem el problema, però els hi facilitem almenys una mica, és el tema dels aliments, no? Clar, la persona que rep aquests aliments no és la imatge clàssica que tenim de la persona necessitada, sinó que ara ens... És a dir, l'espiral aquella, es perd la feina, no es pot pagar la hipoteca, maldecats per pagar la hipoteca, l'energia, uns preus desorbitats i uns subsidis que no donen... Tu intervenc quan vulguis, Sí, no. Ets a casa teva, Aquests senyors de Girona, tu no ho ets,
No, no, però és així, no? Abans sempre hi havia, el que es deia, no? Hi havia un perfil determinat que era el que anava a demanar. Ara no, ara aquest ha canviat totalment. Ara et pots trobar des de qualsevol perfil, des de que en una família en què treballin els dos, però com que també són feines mal pagades, no, tampoc poden arribar a final de mes, si han de fer front a tot el que tenen a casa i per tant han de recórrer. És a dir, hem creat el perfil del treballador pobre. Correcte. Que això és un perfil poc conegut, excepte èpoques d'esclavatge, diríem, no? Però això no era habitual, és a dir, una família que treballessin dues persones, tradicionalment es tenia un cotxe a la porta, fins i tot, no? Bueno, però apoyant amb el que diu en Pepe, persones que clar, que dius, amb tota la seva vida laboral no ha vingut mai cap problema, ara entenen. I que es trobaven sense feina, tal, però el problema és que no s'atrevien a anar a demanar, perquè mai la vida ho havien fet, i què pensaran, i com ho... I donar aquest pas, de vegades el que s'havia de fer és donar una empenta i dir, escolta, deixa't de qüestions, ho necessites i doncs demana, ostres, però demana, que és la teva feina en aquest moment. Això ha sigut dur per moltes famílies. Vivim a la societat de l'aparença i la dignitat, és a dir, la família que ha estat sempre en un nivell determinat i que en aquest moment es veu amb la necessitat d'anar a demanar menjar. És molt dur, eh? Sí, sí. És molt dur, eh? I més en pobles més petits això encara es nota més. Clar, perquè són ciutats grans, dius, bueno, però ciutats més petites, vulguis que no, tothom es coneix. I, home... Recapteu el que us fa falta o aneu molt per sota? Perquè, a més, he llegit, ara he perdut el lloc, que durant l'any 2021 veu repartit 3.695 tones d'aliments. El 2022 no el tenim tancat. I el número de persones necessitades és 40.364. És mig camp del Barça, 40.364. Mig camp del Barça ple. Ara en aquest moment estem sobre les 37.000. Ha baixat una mica. Ha baixat, va baixar, però va pujar una mica en mica una altra vegada, no? Per això deia que estem pràcticament un 22% sobre el que hi havia abans de la pandèmia. I 22%. No, no, abans no, de la pandèmia, vull dir que no s'ha recuperat, és molta gent, És molta gent que no ha recuperat el seu estatus, diguem, que tenia abans, no? I bueno, malauradament estem presumint de que anirà creixent encara, perquè encara no s'ha resolt cap dels problemes que tenim ara d'increments de preus i està claríssim. I l'activitat sembla que no porta a solucionar-vos aquest problema, perquè al final solucionaran part d'algun tema de gas, algun tema de llum o un tema de subministre d'aigua, però no només d'això vivim. No, i la veritat, a més, és de que tenim molta, molta necessitat d'aliments, perquè, diguem, la recaudació, la consecució d'aliments no va lligat amb l'increment de necessitats. De necessitats, no? Aleshores, bueno, ens estem trobant ja, no? Que hem hagut de rebaixar alguna la quantitat de quilos per persona que repartim respecte a el que era habitual. I, fa mal això, eh? I l'any que ve tenim molt clar que encara haurem de reduir-ho més. A no ser que, bueno, que hi hagi aquí una solidaritat impressionant i amb el gran recapte tothom hi vulgui col·laborar i a més empreses agroalimentàries també puguin contribuir a donar més aliments, no? Però clar, amb la crisi les empreses també ajusten les seves produccions a les necessitats, també ajusten els costos, vol dir que tot va més prim. Aquí està, no?
La pregunta que jo feia fa una estona era aquesta. Tenen el que els hi fa falta? La contesta és no. No. Anem molt per sota. Sí. Perquè una cosa és el corrent habitual de subministre, que vostè l'ha explicat abans, i l'altra és l'acció del gran recapte. Però és clar, l'acció del gran recapte l'hauríeu de fer cada setmana, no? Sí. I així, si, no va bé, si va bé el gran recapte, doncs, home, això ens nodreix, diríem, l'equivalent a 2 a 3 mesos a l'any. Però n'hi ha 12. Aquí està, no? Llavors, els altres 12 de què? Bueno, mireu, per fer-vos una idea del total que nosaltres recollim, que aconseguim, un 40%, ja he dit abans, que ve de la recuperació d'aliments, un 30% de donacions, amb aquest 30% incloc el gran recapte, però llavors hi ha altres tipus de donacions, de particulars, d'empreses, tal, i l'altre 30% ve de les ajudes de la Unió Europea. La Unió Europea, a tots els seus estats membres, fins ara, fins al 2023, el que fa és donar als seus països unes aportacions per transformar-los en aliments per repartir-los a la gent necessitada. Què vol dir fins al 2023? Perquè hi havia un plan que acabava el 2021 i s'està treballant en refer-lo 7 anys més, però s'està discutint el com fer-ho, no? Aleshores, en aquest moment, el Ministeri està en contacte amb les diferents comunitats autònomes, perquè a partir d'ara se'n cuidarien les comunitats autònomes, fins que ara era el Ministeri d'Agricultura el que se'n cuidava, no? Aleshores, s'està veient el com arbitrar aquests 7 anys, no? I ens sembla que, tal com van els trets, que aquest 30% d'aliments els deixarem de rebre. Quan diu trets, es refereix a la guerra d'Ucraïna? No. He fet un acudit dolent. És des del 21, que acabava el 21, i el 21 s'està treballant amb aquest tema. Què deu valdre la guerra cada dia? Vull. No pretenc que hi hagi una resposta. L'única cosa que de sempre hem sabut és que la pobresa al món es podria solucionar no amb els recursos... No improvisant recursos, sinó amb els recursos que hi ha. Amb els recursos que hi ha, sí senyor. Això és el que diuen tots els experts sempre. Però no hi... No s'ha trobat la solució. Per què no hi ha voluntat? Hi ha d'haver-hi pobres i rics sempre, perquè si no els rics no serien rics, o... Ara m'estic carregant els rics, però bueno, vull dir, bueno, de què vivim si no fossin... No, suposo que sempre hi ha d'haver-hi, no?, aquesta doble escala, no? Suposo que si tot fos... Però això no és una maledicció divina. Eh? No. Va dir que pariràs amb dolor i treballaràs amb el suor del teu front, sí, sí. I seràs miserable, no ho va dir ningú. No, tot això és mèrit nostre. Ens ho hem guanyat. De la humanitat, tot això és mèrit de la humanitat. Perquè vostè parla de la pandèmia i de la crisi que ve ara, que ens amenacen que a partir del desembre serà terrible i tot plegat. Però la del 2008, que no ens en recordem, del 2008 fa 4 dies. I qui va pagar el 2008? Qui es va quedar sense feina? L'atur, qui el va tenir? Les grans fortunes s'han... Ara estic fent un mitin i els hi toca a vostès fer un mitin i no pas a mi. El mecanisme que tenen, insisteixo, la seva web està molt ben muntada, expliquen qui són, expliquen on són, expliquen com ho fan i com ho hem de fer per si volem ser una entitat que reparteixi el que tenen vostès o si som algú que té necessitat ja de venir amb aquesta... Hi ha una cosa que està molt bé. Vostès no reparteixen aliments directament a les persones necessitades, sinó a 93 entitats. Sí, correcte. Sí, les cartes fundacionals de tots els bancs d'aliments ens impedeix. Tenim prohibit donar els aliments directament a les persones o famílies. Però això fins 4 dies era impossible, m'ha explicat abans.
que l'administració no ho deixava. Ho fèiem també, sempre ha sigut així, l'únic que el que s'ha millorat en el temps és el control de les persones. És a dir, ja ara hi ha una justificació millor de que dir a tot, a les persones a les quals es facilita aliments s'ha contemplat que realment els necessiten, diguem-ho d'aquesta manera, no? Abans no hi havia cap control, no? Llavors ara totes les persones han de passar pels serveis socials o dels ajuntaments o dels consells comarcals, com a, és una garantia. Clar, tenen, per dir, per assegurar que realment les donacions van a qui realment els hi toca, no? Bueno, és a dir, ells tenen una funció social, l'Ajuntament, amb personal especialitzat. Aquí està. I vostès es converteixen en la seva arma, perquè quan hi va alguna necessitat ells no tenen una barra de pa, la tenen vostès. Sí, i en aquest cas... Les entitats socials. Les entitats socials. Les que nosaltres repartim, que són les que acaben donant a aquesta persona. Per ser entitat social hi ha tota una tramitació, és a dir, si hi ha alguna organització hi ha uns requisits i unes exigències, que també ho expliquen al web. Sí, l'entitat social realment en els seus estatuts ha d'haver-hi molt clar el fet de que una de les seves funcions o missions és la de repartir aliments. Gratuïtament. Aleshores, hi han d'estar inscrites en el departament de la Generalitat corresponent i, vull dir, han de reunir uns requisits, que també és una garantia, no? Un altre, és a dir, el recapte funciona perquè hi ha voluntaris i el banc funciona perquè hi ha voluntaris, vull dir, voluntaris que s'hi dediquen amb més o menys intensitat. En el web diuen que els voluntaris és l'ànima del Banc dels Aliments. Sí, i a més, els mateixos voluntaris un dia es van presentar amb un cartell que està allà a l'entrada del banc que diu els voluntaris no cobren, no cobren, no perquè el que fan no té preu. No té preu, sinó perquè el que fan no té valor. És de necio confundir valor i precio, diuen els castellans, i això. No només teniu empreses agroalimentàries que col·laboren, sinó empreses de serveis, és a dir, tant comunicació, avui nosaltres ho estem fent, transport, logística i voluntarietat corporatiu, no? Això està molt bé perquè, esclar, en fi, heu de gestionar això i aquests voluntaris ajuden a fer això, aquest tipus de voluntari. Sí, i per exemple el tema de transports és una cosa que porta directament en Pepe. Podria explicar una mica, no? En el gran recapte, clar, nosaltres fem molt recollida als supermercats, però esclar, del supermercat fins al banc necessitem algú que ens ho porti. En aquest cas són les empreses de transports que col·laboren amb nosaltres, que ens fan aquest transport dels aliments fins allà al banc. Que això és una manera d'ajudar ben directa. Ben directament, sí. Teniu un magatzem de 1.800 metres amb càmera frigorífica i de congelador. Correcte. És a dir, que no trenqueu el nivell, la línia de fred ni la línia... I també tenim furgonetes també refrigerades i per transportar tots aquests... És a dir, productes que no... Perquè el que es reparteix és... És a dir, el que es reparteix té la qualitat que té qualsevol cosa que està en un supermercat. Qualsevol cosa. Sí. Home, ens n'assegurem, perquè tampoc no volem repartir res que no estigui en condicions. A més, tots els aliments, quan entren, tenim un programa informàtic, quan entren es donen d'alta en el programa, quan arriben es verifica que estigui en condicions el producte, quines dates de caducitat té i es posa en prestatgeries. I en el moment en què s'ha de fer el repartiment, es té en compte en aquest cas les entitats que han de venir, totes les entitats ja saben avui, gairebé, a l'any que ve, quin dia de l'any que ve han de venir a buscar els aliments i a quina hora. Per què? Perquè llavors, depèn del que aquesta setmana els dies que venen, doncs d'acord amb la quantitat de gent que atén cada entitat, es prepara uns determinats quilos d'aliments, no? De les existències que tenim en aquell moment.
I tot això doncs, fa que aquest repartiment, aquest producte es pugui seguir tot el seu circuit, perquè en el moment d'entrar en les prestatgeries es posa el que he dit abans, les seves característiques, a quin prestatge està i quan s'ha de treure, també per facilitar amb els voluntaris la seva preparació. O sigui, pues, bueno, llegums, pues, mira, has d'anar a la santeria tal, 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 que allà, bum, i has d'agafar-ne tants. Tot això al final, a mica, a còpia d'anys, s'ha anat fent la gestió com seríem una empresa, més clar, o menys. Clar, no? clar. Això costava, perquè abans era a palo, i paper, i llapis, no, però, i tal, però a mica, s'ha anat fent tot. La impressió és que està molt professionalitzat, sense retribucions, però molt ben professionalitzats. I tenim tres tipus, els voluntaris, els estables, és a dir, els que dediquen unes hores, uns dies, a la setmana o que sigui, i que s'hi comprometen. Els puntuals, que és, per exemple, quan ara amb el Can recapta, sí. Que sempre veig que a l'última hora aneu apretant, sí, perquè sempre em van faltar. I després especialistes, esclar. Si algú té un coneixement especial, es pot utilitzar amb la realització d'una funció. Bueno, per això s'ha pogut acostar molt a la gestió d'una empresa, perquè molts voluntaris, quan se jubilen i s'avorreixen, diuen, home, doncs mira, jo he sigut venedor, jo he sigut informàtic, no sé què, ah, doncs vinga, som-hi. Què passaria si un dia la gent que ens en descuidem d'ells s'organitzessin i protestessin? És terrible, pensar... És a dir, com cada dia estem veient el que passa al Mediterrà amb gent que fuig de la gana i que fugen els que tenen capacitat física per fer-ho només, i de la manera que els tractem, no... Per què no tenim aquesta consciència de que això de que tots som germans és una hipòtesi fallida, sí, totalment, eh? Sí, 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 costa. A vegades ho diguem, però altres vegades no ho demostrem. Hem d'acabar. Suposo que hi haurà gent de tot, hi haurà gent que sí, altra que no, però és clar, els efectes es veuen, es veu lo dolent sempre. Vostè és un optimista. Si no, què hi faria en un lloc com aquest, no? Ah, però sí, també és veritat. Pepe, tu també. Sí, sí. Però està bé dedicar... Es deu dormir molt tranquil, fent una feina d'aquest... Bueno, quan us falta menjar, sí, sí, i teniu cua de gent, no, sí, o d'entitats, no, sí, no es deu dormir tan tranquil. Sí, sí, no, i ara realment jo penso que... És a dir, és tanta la necessitat que tenim i que preveiem que tindrem, que tota ajuda és poca. Tota ajuda és poca en aquest moment. L'ajuda no només és que el dia de la gran recapta anem al supermercat i deixem els productes que suggeriu, perquè és clar, també la suggerència que feu és essencial, perquè no us trobeu amb coses que llavors són difícils de gestionar, no? És a dir, la naturalesa. Però també hi ha altres maneres d'ajudar. Ajudes directes, la web ho explica tot, subscripcions... Sí, des de fer-se amics del banc, una donació puntual, donacions periòdiques... I el gran recapte. No, hi ha de tot, no? Vull dir, hi ha exemples macos, no? Empreses que truca i diu, mira, jo cada any amb la gent pensava fer sempre un dinar, no sé quantos, tal, i però aquest any havíem pensat tots els diners aquests i vés aconseguim més, doncs, donar al banc d'aliments. Vale, dic, bueno, i si en lloc de donar diners voleu donar aliments, que potser així quedareu més satisfets, doncs us podem dir quins aliments es falten i aquests diners vosaltres mateixos podeu comprar els aliments, no? Vull dir, hi ha de tot, no? Vull dir, hi ha casos molt bonics, no? De gent de que... Una mare, no? Un dia, escolta, que el meu fill fa la primera comunió, però té de tot. I vindrà molta família, i tots volen donar coses. Dic, el que havia pensat és de que la gent que porti diners i amb ells comprar aliments pel banc d'aliments. Què li sembla? Dic, home, en primer lloc, el fill que ha de fer la comunió
està d'acord amb això, li ha parlat amb ell. Home, si fa la comunió, és un bon moment. No? Diu, sí, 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 està encantat també doncs endavant. I un dia doncs, ve la mare amb el fill, amb un cotxe carregat d'aliments, i coses d'aquestes t'alegren per dintre molt la vida. Eh? Amb aquest exemple acabem, perquè ja fa 5 o 6 minuts que hauríem d'haver acabat i em van dir que... Acabem amb un missatge per això. El que teniu no és suficient. Ens fa falta molta més cosa perquè de la manera que van les coses esteu havent de reduir el que donem a la gent i havent de reduir amb aquesta gent és especialment dramàtic. Gràcies. A vosaltres. I enhorabona, no, nosaltres avui no toca. I a vostès, pleguem el programa, aquesta segona part l'hem allargat més del compte, però em sembla que hi havia motiu.